és el de les informacions d'alcaldia. Bé, és evident que aquestes informacions d'alcaldia no podien començar d'altra manera que expressant l'enorme satisfacció que vàrem experimentar molts navassencs el passat dimarts, dia 23, al saber que finalment el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya, després d'adjudicar a Navàs el passat estiu un institut escola, ens concretava que iniciava la seva oferta educativa per aquest curs 2011-2012. Vull expressar la meva satisfacció personal per haver assolit aquest objectiu en el que hi vaig treballar forces anys enrere com a vicepresident de l'AMPA i més recentment com a regidor d'Educació i finalment com a alcalde. Veure tanta gent feliç recompensa tots aquells moments de neguits, de feina feta i no reconeguda per alguns, però que crec que al final haurà demostrat que quan des d'aquest equip de govern dèiem que volíem l'institut no estàvem fent demagògia, sinó que expressàvem una voluntat de treball. Però vull en aquest apartat deixar clar de forma pública dos conceptes. Haver aconseguit l'institut és mèrit de tots. Aquí hi guanya Navàs. I hi guanya gràcies a una feina que ha fet una comissió pro-institut formada pels partits que conformen tot l'arc polític amb representació en aquest ple i els representants dels pares afectats a través de la plataforma pro-institut. Sense aquest treball conjunt de tots, cadascú des del seu rol, però treballant per al mateix objectiu comú, mostrant unitat davant de l'administració competent, hem assolit aquest objectiu. Ara, aquesta unitat s'hauria de continuar visualitzant en els passos que encara cal fer per veure la realitat física que tots esperem. A tots els que hem compartit aquest camí fins ara, moltes gràcies. Quan dic que hi guanya Navàs és perquè aquí no hi pot perdre ningú, ni l'escola pública ni l'escola concertada. L'acord assolit no és només d'un institut, que és el que periodísticament ha sortit més aquests dies, sinó que és un acord global que garanteix la millor oferta educativa al poble, en ensenyament obligatori i en postobligatori. El Departament d'Educació s'ha compromès a dotar dels millors mitjans per assolir aquest objectiu de bona oferta en postobligatòria. Perquè, repeteixo, aquí no hi ha guanyadors ni perdedors. Hem de treballar perquè a la realitat immediata tots hi guanyem. Per acabar, dir que estem treballant en oferir uns terrenys que no necessàriament han de ser els mateixos que vàrem oferir en primer terme, ja que també hem de vetllar per minimitzar el cost econòmic per l'Ajuntament, en definitiva, per a tots els navassencs. En això el director general, el senyor Camil Fortuny, ja va mostrar la seva conformitat i la seva adjudicació ens portarà a un ple extraordinari aquest proper mes de desembre. Fe no és esperar, fe no és somiar, fe és penosa lluita per l'avui i pel demà. Fe és un cop de fals, fe és donar la mà, la fe no és viure